És la tercera vegada que Barcelona fa de seu de les Jornades Europees del Comerç Urbà, un esdeveniment que serveix per posar en comú iniciatives i propostes relacionades amb el comerç de diferents països del continent. Una oportunitat també perquè la capital catalana doni a conèixer el seu model, basat en la potenciació dels 21 eixos comercials distribuïts pels barris. Nosaltres creiem en aquest model, és un model comercial propi, divers, de qualitat, que creiem que fomenta l'activitat econòmica, la creació de llocs de treball i una cosa molt important, no? Ajuda a crear convivència i cohesió social als nostres barris. A les jornades, que han durat dos dies, s'hi han fet conferències i taules rodones sobre polítiques municipals en matèria de comerç. També s'ha debatut sobre com el turisme ha de revertir en la prosperitat econòmica dels eixos comercials. Jo crec que és un element que està sempre al damunt de la taula, no? Dius, escolta'm, no hi ha només comerç de marques, de cadenes en el centre de la ciutat i a fora, sinó que hi ha un comerç que és el propi, amb una oferta, amb una qualitat i que, per tant, doncs, també pot trobar cabuda i sortida a aquesta demanda, insisteixo, externa, que existeixi, que volem que se'n pugui beneficiar tot el conjunt de la ciutat de Barcelona. Com a cloenda de les jornades, s'ha signat un acord per presentar a la Comissió Europea i al Parlament Europeu la proposta de celebrar el primer dissabte de cada juny el Dia Europeu del Comerç Urbà de Proximitat i Mercats.